El següent punt de l'ordre del dia seria aprovar el text refós del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Té la paraula el regidor d'Urbanisme, senyor Santi Fontbona. Sí, moltes gràcies. Bé, fem primer una mica d'història. El 27 de febrer del 2002 aquest Ajuntament va aprovar un avanç de pla. El 27 de desembre del 2006 es va aprovar inicialment el que era el Pla General. El 27 d'abril del 2011 es va fer l'aprovació provisional i el 27 d'octubre del 2011 la Comissió Territorial d'Urbanisme va suspendre l'aprovació definitiva d'aquest Pla General fins la presentació d'un text refós que incorpori tota una sèrie de prescripcions tant que feia urbanisme com prescripcions que feien els informes d'altres organismes. Per tant, avui el que portem a ple és aquest text refós fruit d'aquesta decisió de la Comissió Territorial d'Urbanisme. Per tant, el que presentem avui incorpora aquestes prescripcions, el que portem avui incorpora aquestes prescripcions un cop revisat amb la Cap d'Urbanisme, un cop revisades aquestes prescripcions amb la Cap d'Urbanisme de la Generalitat. Per tant, aquest text refós reflexa el pla aprovat provisionalment el mandat passat, incorporant les prescripcions obligatòries i els informes demanats, els informes emesos per diversos organismes supramunicipals. Deixeu-me dir que des d'aquest punt de vista es mantenen els criteris de creixement entre moderat i restrictiu previstos en l'avanç de pla. Es mantenen també els sistemes de connectivitat previstos en l'avanç de pla tant a llevant com a ponent. Es mantenen les edificabilitats dins del casc urbà i el seu tractament. Es manté, amb algunes prescripcions que aquí s'hi ha fet la Generalitat, el desenvolupament o un sistema de desenvolupament de planejament i es manté la protecció dels espais verds i de careners. Per tant, els canvis introduïts estan descrits perfectament en l'informe de la tècnica municipal i varen ser explicats no només a la Comissió d'Urbanisme, sinó en una reunió de caire tècnic prèvia que es va tenir amb els grups, doncs ara farà, si no recordo malament, 2 setmanes. En general, des d'un punt de vista molt general, que és el que permet aquesta intervenció, remarcar que han quedat 2 úniques zones a desenvolupar, una a la banda de Canet, diguem-ne, que és Salines, Bareu, Tronqueda, i l'altra a la banda de Caldes, que és la que anomenem zona de Lourdes i que era P8 i P9. La zona del Rial Llarg passa a ser un no delimitat quan l'aprovació provisional volia que fos un delimitat, volia per tant que fos una zona a poder desenvolupar. En aquest cas ha passat com una zona no delimitat i això què vol dir? Que per desenvolupar-se estarà condicionada a unes determinades prescripcions que ha fet la Generalitat, sigui pel desenvolupament de les altres zones previstes o bé, en aquest cas, per l'execució de la variant que està prevista. Per tant, aquesta zona no es podrà desenvolupar si no hi ha l'execució de la variant feta. Quan s'aplica el programa de creixement en un entorn, el que diem un entorn moderat, situa el creixement en 10 anys per sota dels 10.000 habitants i un nombre de màxim d'habitatges no només per les incorporacions d'aquest pla general, sinó per el que ja tenim, sobre els 1.250 habitatges, evidentment, si són habitatges petits. Si el tamany dels habitatges són més grans, doncs hi ha menys habitatges. Per tant, això són previsions sobre uns determinats models de creixement que són estàndards i que estan establerts. Bé, aquest és un brevíssim resum dels continguts del que avui volem aprovar i que tots diria que coneixem àmpliament, o almenys la majoria, primer perquè per la seva trajectòria amb una aprovació provisional que ja hi va haver-hi, i després per les reunions que hi havien hagut aquí, tant al mes de gener, crec que deu ser del 2011, em sembla, o del 2012, doncs el gener del 2012 com a l'última reunió que van tenir.
Només em queda agrair el treball dels tècnics municipals que han fet possible el poder desencallar un tema important i clau per a Arenys de Mar, i espero que ara la Generalitat l'aprovi definitivament i tant l'Ajuntament, no només l'Ajuntament, sinó el conjunt de la ciutadania, puguin funcionar amb la seguretat que dona tenir un pla general aprovat i no funcionar amb un pla provisional de l'any 84, ni amb un pla provisional que estava pendent. Finalment, dic que amb aquesta aprovació el govern dona compliment al pla d'actuació municipal i al compromís que havíem agafat de tirar endavant l'aprovació del text refós del Pla General. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions, sí. En nom d'Esquerra Republicana, la seva regidora, Gràcies, Annabel senyor Moreno. alcalde. Esquerra votarà a favor d'aquest pla general, que fa tants anys que es va començar a dibuixar, per coherència, ja que en les anteriors aprovacions inicials i provisionals el nostre vot sempre ha estat favorable i sempre hem assistit a les nombroses reunions que es van dur a terme, sobretot al mandat passat. Quan es va decidir començar els treballs de redacció del POM, fa uns 10 anys, el nostre país tenia una necessitat gairebé imperiosa d'aprovar plans generals que modifiquessin les estructures urbanístiques del nostre territori. Ara, això ja no té sentit, perquè amb el que hem trigat a aprovar-ho quasi definitivament hem passat de la bombolla immobiliària a l'esclat d'aquesta. Durant la tramitació d'aquest planejament han passat moltes coses, m'atreviria a dir que indesitjables. S'han trencat pactes de govern, ha planat l'ombra del cas Pretòria i altres vicissituds que han fet que la seva aprovació costés Déu i ajuda. El planejament del 84 està obsolet, és veritat, i potser avui s'hauria de fer un nou planejament, no el que avui es porta a aprovació, sinó un altre, més acord amb les circumstàncies actuals, més pensat en els temps futurs que vindran i que seran molt diferents als d'ara, i no en temps de l'anterior dècada, on es mirava més per la construcció desmesurada d'immobles que no pas per l'equilibri del territori. Per això, penso que tots nosaltres hem de poder fer un mea culpa i posar-nos a treballar perquè no ens torni a passar que una qüestió tan important com el planejament urbanístic del nostre poble trigui més de 10 anys en aprovar-se. Sobre el planejament pròpiament dit, ens agrada que la Generalitat hagi estat tan restrictiva i hagi limitat el sostre i la volumetria en la majoria dels sectors. El que ens agrada és que serà un planejament de creixement poc intens, preveient-se un increment de població d'aquí a l'any 2020 en què Arenys pujarà en 1.000 habitants i tindrà 16.000 si les previsions es compleixen. Del tot assumible tenint en compte les infraestructures que avui en dia ja tenim i que no podrien assumir més població. En quant a vialitat que dibuixa aquest POM que envolta el nostre municipi entre Valldegat i el Rial de Canalies, sembla ser que no ho veurem en molts anys. Des de demà mateix hem de buscar alternatives per tal de pacificar la nostra riera i fins i tot ser valents com altres municipis i reduir-hi el trànsit dràsticament o bé suprimir-ho, sense esperar una infraestructura que és difícil que veiem en els propers anys. Amb el que tenim ara és possible i així es va demostrar en el mandat passat quan els diumenges d'estiu es tancava la riera. Recordem que el planejament general ha d'estar al servei de les persones, buscant l'equilibri amb el respecte al territori. Si ens mirem el plànol on els dibuixen el sòl no urbanitzable, veurem que queda molt poc de color verd. M'atreviria a dir que 1/3 del nostre territori, i si ens hi fixem, la majoria és per l'orografia del poble, és de difícil accés. Tinguem-ho present i preservem-lo per futures actuacions. Volem, però, fer una recomanació i una advertència. S'ha de posar fil a l'agulla des de l'endemà mateix de l'aprovació definitiva d'aquest pla en la recepció de les urbanitzacions, ja que algunes d'elles es troben en un estat deplorable. Feina molt difícil, però necessària. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira. Gràcies, senyor alcalde. Bé, en el ple d'avui es porta a aprovació el Pla d'Ordenació Urbanística Municipal d'Arenys de Mar, el text refós, com ha dit el regidor. Per la CUP aquest ha estat i és un punt clau en el projecte de vila que volem. Fins i tot és tan important que quan la CUP va pujar a la palestra de la política municipal arenyenca ja vam dir que del passat no en parlaríem, que el que estava fet ja estava fet. L'única cosa sobre la qual vam dir que sí que parlaríem era de l'aprovació inicial del PUM a correcuit a l'últim ple de la legislatura passada, amb cap vot en contra dels partits presents al curs d'història d'aleshores. Tots els grups que hi ha ara, excepte nosaltres, que no hi teníem representació.
Durant aquesta legislatura, la CUP ja presents al consistori, sovint hem demanat parlar-ne, atesa la importància que per nosaltres té. I per què tant d'interès? Doncs perquè amb aquest pla el que estem fent és dibuixar l'Arenys del futur, i aquest futur pot ser continuista de creixement i destrucció del territori, o el que defensem la CUP, un futur en què el territori no sigui moneda de canvi especulativa, sinó un recurs productiu al servei del poble d'Arenys, els productors pagesos i els consumidors vilatans. A partir de com la CUP analitzem el present i visualitzem el futur, hi ha tot un seguit d'aspectes d'aquest pla que volem comentar. Així, no pot ser un argument per defensar aquest POM que Arenys necessita equipaments. Arenys necessita més equipaments perquè té més població, i tenim més població perquè hem patit durant molts anys les conseqüències de la pressió especulativa de la Gran Barcelona i que ha fet foragitar els seus habitants que potser, en un altre context de facilitats d'habitatge, mai haguessin volgut marxar. Arenys, doncs, no vivim al marge de les polítiques especulatives sobre el territori. És difícil contrarrestar-les, però podem contribuir a atenuar les conseqüències protegint aquells 4 retalls de verd que ens queden i que, entre molts altres aspectes, ens garanteixen una autonomia alimentària gens menyspreable d'ara en endavant. Això que haguéssim fet, canviar el món a partir dels petits canvis locals, ja s'està fent, per exemple, a ciutats grans del nostre país, com pot ser Manresa. I què podem fer per combatre l'especulació del sòl? Doncs primer de tot, potenciar la rehabilitació d'edificis ja existents. És per aquest motiu, les coses de fet mai venen soles, que en un ple anterior la CUP van preguntar a l'equip de govern si tenia pensat fer un pla de local d'habitatge. En aquell moment, l'equip de govern va vincular el pla d'habitatge al POUM. Primer el POUM i després el pla d'habitatge, se'ns va dir. I la CUP defensàvem el procés a la inversa. O sigui, primer sapiguem quants habitatges tenim a Arenys, quants estan ocupats, quants estan buits, quants podrien incorporar-se a una bossa de lloguer, quants es podrien rehabilitar, quants solars al nucli urbà podrien acollir habitatges, etc. I tot això per incentivar plans de col·laboració entre l'administració i els propietaris per tal que els joves i els sectors més desafavorits puguin accedir a un habitatge de lloguer a preus socialment justos. I amb un diagnòstic acurat hi ha molt més possibilitats d'encertar en la proposta de futur per Arenys, el POUM. Però no ha estat així. Ara partim d'un POUM que només parla de desitjos i no de realitats. Tindrem un POUM que prioritza la construcció d'obra nova per sobre la rehabilitació. Tindrem un POUM irresponsable amb els que vindran perquè deixarem el territori molt pitjor que com el vam heretar nosaltres. Hem posat preu al territori sense garantir l'autonomia d'allò que com a humans ens cal: aliment, aigua, territori i energia. L'únic creixement acceptable és aquell relacionat amb l'habitatge entès com un bé social i amb els equipaments resultants del binomi població-necessitats. La utilització racional del territori i del medi ambient comporta conjuminar les necessitats de creixement amb la preservació dels recursos naturals i dels valors paisatgístics, arqueològics, històrics i culturals, a fi de garantir la qualitat de vida de les generacions presents i futures. I sobre l'habitatge protegit, que el pla també en parla, pensem que cal fomentar el de lloguer perquè garanteix l'accés a l'habitatge a la totalitat de la població, convertint la tipologia d'habitatge protegit en habitatge social. A més, les polítiques d'habitatge social en règim d'arrendament permeten identificar edificis i pisos vacants, simplement buits o pendents de rehabilitació, i posar-los a disposició d'arrendataris a través de convenis entre l'administració i els propietaris, fet que suposa equilibrar població real i població potencial, reduint la pressió urbanística sobre el territori. Per tal de garantir el dret a l'habitatge, cal que s'iniciïn programes de rehabilitació i masoveria urbana, que s'impulsi una borsa de lloguer municipal, que es busquin fórmules per posar l'ocupació d'immobles buits i per l'habitatge destinat a habitatge social sigui preferentment en règim de lloguer. Res de nou, doncs la CUP ja n'hem parlat altres vegades en aquest consistori. Ja el 84 i el 2001 es va assolir preveure i regular el creixement del nucli antic. Ja en aquell moment, la conurbació arenyenca començava a patir la virulència de la destrucció del territori. Així, per llevant, van començar per perdre algunes hortes a la zona del Bareu, Canalies i la Serpa especialment, i a Ponent es va fer un polígon industrial convertit actualment en un punt de distribució, però no de producció, i d'altra banda, una àrea comercial a banda i banda del Rial Llarg. Les conseqüències en aquell moment van ser tocar de mort la pagesia arenyenca, i ara tenim un polígon a mig buit on cada dia que passa perdem un llençol a cada bugada. Un altre aspecte que entenem important en el POUM i per la cohesió social de la vila és el creixement previst. I la pregunta és, cal créixer més enllà del creixement natural? És cert que hem passat de la proposta dels 23.000 habitants, una frase que semblava que havia de fer fortuna, als 19.000 o 16.000 en funció del ritme de creixement. Però més habitants no es tradueix en més riquesa, més consum local, més feina, com es pensava i s'argumentava per defensar l'Arenys dels 23.000 habitants. De fet, part dels arenyencs nouvinguts treballen fora i molts arriben amb hàbits de consum adquirits i consolidats i compren fora vila. Per tant, el comerç de proximitat se'n beneficia poc, i més quan l'equip de govern no fa cap discriminació positiva a favor d'aquest model de comerç.
Necessitem un POUM que parteixi d'un estudi demogràfic actualitzat, que reculli numèricament la població real del municipi, el nombre d'habitatges acabats en data d'avui i el nombre d'habitatges iniciats i fins i tot inacabats o paralitzats, per conèixer la població potencial real que podem acollir avui. Les possibilitats d'augment de la població han de ser proporcionals a la capacitat de generar llocs de treball, a no ser que ens vulguem convertir en un poble dormitori. Els canvis macroeconòmics, resultat de la present crisi internacional, han forçat molts immigrants a retornar als seus països d'origen. S'han reduït de forma dràstica les taxes d'immigració. Els demògrafs preveuen una nova davallada de la natalitat i la població ha canviat part dels hàbits de consum i de convivència i aquest fet que ha provocat l'augment de ràtio habitants per habitatge. I cap d'aquests nous indicadors es troba reflectit en l'estudi social del POUM. El context socioeconòmic ha canviat i allò que va condicionar el planejament fa 20 anys ara no té el mateix sentit, com bé ha reafirmat la pura realitat. I a tall d'exemple hi ha el baix compliment de les expectatives de desenvolupament del Breu. Necessitem un POUM resultant d'una memòria social i una memòria d'informació i ordenació amb dades reals i actuals, contrastables i contrastades, que esdevingui un punt de partida fiable per determinar quin creixement ha de tenir el nostre poble per arribar a la xifra d'habitants que es proposa. Un POUM que d'una vegada es conegui la tendència d'habitants per habitatge actual, dada que fàcilment es pot extreure de la divisió de nous habitants per nous habitatges principals, siguin de nova construcció o que han passat d'habitatge secundari a primera residència, entre el període del qual es coneguin dades. I un darrer apunt també, important també, i que arenys, atès a la geografia i l'ordenació dels carrers, és el de la mobilitat. En els documents que acompanyen el POUM es parla de mesures de mobilitat sostenible, especialment en relació a l'ús del vehicle privat, i potenciant altres mitjans de transport alternatius, així com l'ordenació de l'espai viari. Però no es concreta gens com es pensa fer. Així doncs, pensem que cal una revisió de l'estudi de mobilitat on es redefineixen i es concretin mesures reals per fer possible una eficient xarxa de transport públic, que uneixi el nucli urbà, els diferents equipaments, els nuclis dispersos, l'estació de ferrocarril i la resta de municipis veïns. I pel que fa al vehicle privat, no es plantegen mesures per evitar les grans velocitats dels vehicles, per exemple, a la Riera o als carrers amb espai reduït, o un carril bici incorporat amb seguretat i refet de nou, atès que en origen, malgrat les bones intencions, ja estava mal fet, sense aparcaments per bicicletes a punts estratègics del municipi, incloses les escoles, per exemple, o la vianalització dels carrers amb itineraris escolars delimitats. Tots aquests factors condicionen la mobilitat i se'n parla poc o ben poc en la memòria del POUM. I lligat amb la mobilitat, pensem que cal evitar fins on sigui possible la construcció de noves infraestructures. En el supòsit que sigui inevitable la construcció de noves infraestructures, aquelles que no són de competència municipal, el POUM hagués hagut d'establir el nivell màxim de protecció per les àrees delimitades per aquestes infraestructures, així com en les àrees delimitades per infraestructures per les que aquest POUM reserva el sòl. A tall d'exemple, ja ho vam denunciar quan es va portar a aprovació el Pla Especial del Port. No compartim que s'hagi de construir un eix a llevant per les canalies que enllaci la N2 amb un carril paral·lel a l'autopista. Altre cop, el territori és l'ase de tots els cops. En nom del progrés, tot s'hi val. I ara que parlem de canalies, casualment, com bé diu la memòria, els rials i rieres han esdevingut vies de comunicació, de vehicles, però especialment de transport d'aigua. És una via de desaigua que ha hagut d'anar canviant la seva morfologia perquè el territori s'ha permeabilitzat. El formigó no drena, no engoleix, escup i ho envia tot cap a mar. Per tant, parlar de desitjos i voler protegir rieres i rials i alhora, per l'altre costat, anar urbanitzant és com vestir un sant per desvestir un altre. Ara, el 2013, tenim l'oportunitat de reflexionar sobre les propostes dels diferents plans i avaluar-ne en relació a la realitat que ha viscut la vila. A parer de la CUP hi ha motius suficients per votar en contra d'aquest POUM. I, sens dubte, que el vot en contra de la CUP s'ha d'entendre exclusivament en el sentit que hem argumentat anteriorment. I diem això perquè pensem que veritablement cal regular les actuacions sobre el territori i en el POUM com a eina, però no d'aquesta manera. No pren en consideració la rehabilitació i renovació del sòl urbà. Evidentment, la construcció d'una nova cara per al municipi o la destrucció del sòl agrícola és totalment contrària a l'atenció de la preservació dels sistemes productius del territori. És contrària a la defensa i conservació dels ecosistemes agraris, però també forestals, i va, esclar, en contra de l'impuls d'un nou sistema productiu de proximitat i de l'equilibri mediambiental com l'interès paisatgístic i ecològic. Tot i el suar exposat, som conscients que el POUM s'aprovarà atès a la majoria de l'equip de govern. Per tant, amb l'objectiu d'assegurar l'execució de les mesures de seguiment ambientals previstes i garantir el compliment dels criteris ambientals i descrits en l'informe ambiental, demanem que per avaluar el POUM es creï el desenvolupament d'un observatori de sostenibilitat, l'avaluació periòdica i del grau d'assoliment dels objectius ambientals,
l'avaluació periòdica del grau d'implantació de les mesures incloses i el desenvolupament d'un òrgan de participació que en faci el seguiment periòdic. L'òrgan hauria d'estar format per representants dels òrgans competents i oberts a la ciutadania, que n'asseguraria el compliment. La utilització racional del territori i del medi ambient comporta casar les necessitats de creixement amb la preservació dels recursos naturals i dels valors paisatgístics, arqueològics, històrics i culturals, a fi de garantir la qualitat de vida de les generacions presents i futures. Perquè el sòl és un recurs limitat, el desenvolupament urbanístic sostenible comporta la configuració de models d'ocupació del sòl que evitin la dispersió en el territori, afavoreixin la cohesió social, considerin la rehabilitació i renovació en el sòl urbà, atenguin la preservació i la millora dels sistemes de vida tradicional a les àrees rurals i consolidin un model de territori globalment eficient. De tot plegat se'n desprèn que si volem fer possible un altre món més just i sostenible, haurem d'aprendre a valorar més les coses bàsiques com l'aigua, l'energia i l'aliment, fent-los un espai més gran a la cistella de consum. És evident que això no serà viable si, a la vegada, no tornem a reduir la despesa en habitatge per sota del 30% de la renda familiar. Per aconseguir-ho, cal posar fi a la sangonera de l'especulació immobiliària. Aturar l'especulació, refrenar la febre constructora, reorientar la despesa pública des del foment de la usura immobiliària cap a l'habitatge social de lloguer, preservar els espais lliures i garantir els serveis socials per tothom, construir, en definitiva, un sistema de pobles, viles i ciutats socialment justes i acollidores que redueixin la mobilitat obligada, que afavoreixin uns bons serveis de transport públic, d'aigua i energia netes i de recuperació de residus. Aquest és el nostre objectiu comú. Aquest és l'objectiu de la CUP. Per abastar-lo, hem de deixar de mirar l'Estat i el mercat com si fossin dos mons separats. La clau de volta del problema i de la solució rau en les diverses formes de connectar-los. I som conscients que analitzant cronològicament la història dels diferents redactats i texts refosos, el que avui es porta a aprovació és molt millor que la primera proposta de document, sí. Però a parer de la CUP és insuficient. No és suficient a nivell ecològic, a nivell social, a nivell productiu, a nivell de mobilitat. Aquest POUM perpetua un model de desenvolupament social i econòmic insostenible. L'actual situació de crisi econòmica evidencia que els models de desenvolupament econòmics locals, basats en el creixement urbanístic il·limitat, no resolen les situacions d'inestabilitat ni garanteixen els drets ni el benestar de la majoria de ciutadans. L'increment de la taxa d'atur, la gran demanda de prestacions socials per part de la població, la disminució de recursos econòmics en els ens locals, el tancament de preses aranyenques, la pèrdua d'espais naturals i el deteriorament ambiental, la regressió d'altres economies sostenibles, com ara l'agricultura o la pesca, són arguments prou evidents per revisar aquest model de desenvolupament. Amb tots aquests arguments, la CUP teníem l'esperança que l'equip de govern i tots els grups de l'oposició farien un pas endavant cap al benestar de les persones i el territori. Corregir els errors és de savis i de tot se n'aprèn. Però, malauradament, sembla ser que no serà així. Nosaltres pensem, però, que no ens podem quedar a mitges i és per tot plegat que la CUP, amb coherència amb la nostra pròpia història i amb la responsabilitat de mirar el futur com una oportunitat de canvi social, ambiental i econòmic i no com una llosa que t'han deixat els que t'han precedit, doncs el sentit del nostre vot en aquest punt serà en contra. Molt bé, moltes gràcies. Regidora Isabel Roig, en nom d'Iniciativa, sisplau. Gràcies, alcalde. I com que m'estreno en aquest ple, aprofitaré per dir bona nit a la gent que avui en plena a la sala, com vostè abans avançava, com també la que ens escolta des de casa per ràdio. Iniciativa tenim clar que encara que el text refós del Pla d'Ordenació Urbana Municipal d'Arenys de Mar, que es presenta avui, probablement no el compartim amb la seva globalitat, sí que podem afirmar la importància del consens amb què s'ha treballat aquest projecte després de tants anys fins a la seva aprovació provisional. A Iniciativa també tenim clar que no és possible prorrogar indefinidament el Pla del 84, actualment encara vigent. Per aquests motius i per responsabilitat política i coherència, avancem que votarem a favor d'aquesta aprovació. Després que aquest grup municipal d'Iniciativa s'abstingués a la seva aprovació inicial, l'any 2006, sí que van votar-ne a favor de la provisional, l'abril del 2011, després que s'hi sumessin les modificacions i les al·legacions presentades que van ser debatudes i estimades en diverses reunions tècniques i polítiques. A Iniciativa vam valorar aleshores que una gran part de les nostres aportacions que havíem fet hi són presents i després de llegir tots els informes preceptius de les diferents administracions i institucions que avui queden incorporades al text refós, seguim pensant que moltes d'elles ens han seguit donant la raó en molts dels arguments que vam aportar, com eren els espais verds, els corredors naturals, el creixement sostenible, la reserva d'habitatge social, amb un model de vila més o menys compacte i no tan difós.
Un dels aspectes que destaquem de la memòria social d'aquest text refós que avui es porta a aprovació és la de prendre precisament com a base l'escenari d'un creixement moderat que preveu una població de 16.066 habitants a l'any 2022 i que aquest escenari de creixement és inferior del que es preveia en el document d'abans del pla i que encaixa millor encara amb les previsions fetes en el POUM. Un altre aspecte que ens sembla rellevant a destacar és que la memòria ambiental es desprèn que l'impacte en els valors medioambientals i en els aspectes ambientals del territori de la proposta actual són més positius, fins al punt que cataloga algun d'aquests objectius. Podem seguir pensant que des del 2002, quan es va aprovar l'abans del pla fins avui, que tramitem el text refós com a pas previ a l'aprovació definitiva, ha passat molt de temps i moltes coses i que, per tant, el pla probablement pot haver quedat desfasat en alguns aspectes. Potser sí, però estem convençuts que és millor que el que teníem fins ara vigent, que és el del 84, com ja hem esmentat. El text no és el que hauria volgut, estem convençuts, en el seu conjunt iniciativa, però segur que tampoc és el que volia íntegrament ni Convergència, ni el PSC, ni el PP, ni Esquerra. Però sí que cal seguir destacant que és el resultat del consens entre grups, on totes les parts implicades van haver de cedir per trobar el punt de consens requerit. El text refós és, evidentment, també el recull de les aportacions de la resta d'administracions que s'hi han incorporat i que, al nostre entendre, fan aquest text una suma de plantejaments assumibles i, en alguns casos, reforcen les nostres reivindicacions al llarg d'aquests anys. Les modificacions que s'han introduït al text refós són els resultats d'atendre les prescripcions d'administracions o dels canvis que ha sofert la legislació urbanística en tot aquest període i que al nostre entendre el fan encara més restrictiu i sostenible pel que fa al model de creixement i el sostre projectat per l'arenys d'un futur immediat, com també a l'augment de zones no urbanitzables. Creiem que el document, tal com recullen els informes dels serveis tècnics, els ambientals i els jurídics de la casa, el fan viable i que compleix tots els requisits que li calien per seguir el seu tràmit sense entrebancs. Ara caldrà que la Generalitat aprovi definitivament aquest refós i que des del nostre ple ens hi tornem a pronunciar de nou d'una forma definitiva. Per cert que el govern ens ha comentat que abans d'acabar aquest any podria quedar aquest tema definitivament tancat. Pensem, però, que hi ha alguns aspectes que contempla el pla, com és la vialitat o el finançament de moltes de les accions que s'han de dur a terme, que ja neixen coixes per l'escenari de crisi que estem vivint i per les retallades de govern central i de Generalitat a la nostra vila. Parlem, per exemple, de projectes com la variant de Vall de Gata d'Arapé, com les noves rondes de circunvalació o els passejos, per exemple, fins a Caldes o fins a Canet, que són vitals per la vila i que ara per ara pengen d'un fil. Amb el tema dels equipaments hi ha una ambiciosa projecció, però al nostre entendre no acaba de quedar del tot definida. En els temps que corren, l'avaluació econòmica i financera que fa el pla pot acabar sent irreal i en alguns casos indefinides. Parlem, per exemple, dels casos d'autopistes, dels ports, de carreteres territorials o dels passos de vianants a les nostres platges. Creiem, d'altra banda, important, però, que es doni prioritat al desenvolupament del pla especial del nucli antic o el del passeig Xifré i que es consideri important la finalització dels polígons procedents de les antigues urbanitzacions que han de contemplar les obres i les sessions d'urbanització. El desenvolupament dels nous polígons d'actuació en sòl urbà i del sector en sòl urbanitzable, delimitat o no, han d'aportar la infraestructura necessària per millorar l'accessibilitat viària i de vianants entre les diferents parts del municipi, així com una proporció important de sòl lliure i d'equipaments, com també una aportació al nostre entendre significativa de l'habitatge protegit. Tot i que no hem tingut cap impediment ni trava a l'hora d'obtenir tota la informació tècnica, documental, com també dels dubtes concrets que ens han anat sorgint, hem trobat a faltar, però, aquests darrers 2 anys de mandat, primer amb Estanis Forts com a regidor d'Urbanisme i després amb Santiago Fontbona, més trobades, probablement tècniques i polítiques, per explicar molt més abastament els continguts d'aquest text refós, que a vegades els que no hi entenem massa ens fa difícil d'assimilar. N'hem tingut 2 d'intenses aquestes darreres setmanes, però val a dir que es portava 1 any i 4 mesos, com abans deia el regidor d'Urbanisme, Santiago Fontbona, des de la darrera trobada, tot i que, per exemple, el nostre grup ens havíem interessat abastament per conèixer més coses del document. Tal com he avançat, però, amb tots els pros i els contres, aquest grup votarà a favor d'aquesta aprovació. Molt bé, moltes gràcies. Regidor d'Urbanisme, senyor Santi Fontbona, sisplau. Sí.
Dir-los, com vostès saben, el compromís d'aquest regidor en entrar al govern va ser el del desenvolupament dels diversos elements de planejament urbanístics de la vila, sigui el POM, sigui el Pla Director del Clavegueram, sigui el Pla Especial de Protecció del Patrimoni, sigui el Pla Especial del Port, sigui el Pla Especial del Casc Antic, que ara volem posar en marxa, o sigui el Pla d'Habitatge, tots que si podem també intentarem posar en marxa si la Diputació ens continua donant les subvencions que ens donava l'any 2011, però que quan es van demanar els tècnics de la Diputació van dir primer feu el POUM i després parlarem del Pla d'Habitatge. Per tant, el tema del planejament urbanístic forma part de les prioritats polítiques amb tots els riscos que això comporta des d'un punt de vista polític, perquè això soc conscient que no em porta cap vot, però soc conscient que és absolutament necessari que aquest Ajuntament, d'una vegada per totes, planejaments millors o pitjors, d'acords o no, però que afronti les realitats i que treballi tocant de peus a terra. Bé, aquest és el planejament d'un pla general. Ho dic perquè hem enfocat molt el tema en general, les intervencions, de si el creixement, els habitatges... Bé, un pla general no és tant aquest l'aspecte més important. El pla general el que preveu és el desenvolupament i, per tant, preveu vialitats que si es desenvolupa un sector es tindran que fer. Preveu espais verds que si es desenvolupa un sector es tindran que fer. Preveu zones d'equipaments que si es desenvolupa un sector s'hauran de fer. Per tant, tant a llevant com a ponent, tant a el que és la banda de creixement per Canet com la banda de creixement per Caldes, es creen dos bosses d'espais verds, una a cada banda, i dos bosses d'equipaments, una a cada banda, absolutament necessàries i importants. Evidentment, que es facin o que no es facin, dependrà de que la iniciativa privada desenvolupi el sector. Ho dic perquè sovint centrem massa, no parlo d'aquest pla general, parlo en general, de centrar els plans de general en un debat únicament desconstructiu d'habitatges i especulatiu. No estic d'acord amb el regidor de la CUP quan diu que Arenys ha tingut un creixement desmesurat. Arenys, si el comparem històricament, vull dir, a vegades he estat regidor i a vegades no, però Arenys ha tingut un creixement moderat històricament. Vull dir, i si no, comparem-ho amb el creixement d'altres pobles, inclús governats per la CUP, com Arenys de Munt. Vull dir, comparem-ho. Vull dir, perquè nosaltres no hem tingut un creixement desmesurat, sigui pel que sigui. Hem passat una època, aquesta darrera dècada, que sí. Quan algú diu que aquest no és el POUM d'aquesta dècada, tampoc ho comparteixo. La població provisional es va fer en aquesta dècada, el 2011. O sigui, es va iniciar un abans de pla el 2002 i, és més, es va iniciar políticament el procés de canviar el pla general a l'any 99. Ja amb una licitació per fer la modificació del pla general amb una empresa que ho ha gestionat durant aquest temps. Per tant, tampoc és un pla general, hauria de ser tan desfasat quan a la provisional del 2011 aquest Ajuntament, fruit d'un acord de la majoria de les forces polítiques, doncs ja va fer una proposta. El regidor, li diria, és molt interessant el seu discurs, jo li agraeixo molt que se l'hagi preparat i l'hagi dit, però esclar, aquest és un discurs que en un model de societat on el territori, on els terrenys estan socialitzats, pot funcionar. Però, esclar, la realitat nostra, i no entro en valors de si és pitjor o millor, però, esclar, la realitat en la que ens movem és la del model capitalista, o en tot cas el model de la propietat privada i el respecte als drets legals que té la propietat privada. I el POM, entre altres coses, serveix perquè l'Ajuntament, el públic, tingui seguretat jurídica per actuar i ho pugui fer-ho, però també serveix, ha de servir per donar seguretat al conjunt dels ciutadans
en quant als seus aspectes de propietat privada, el que hi tenen dret. Amb un altre model no li discuteixo, però el model que hi ha és el que hi ha. I en el seu discurs també li diria, home, el POUM no ha de regular determinades coses com si es fa un pla d'habitatge per rehabilitació. Això no ho regula el POUM. Això en tot cas ho regularà una altra normativa de l'Ajuntament, una ordenança, o com hem fet nosaltres aquest govern, fent unes bonificacions en els ICIOs, fent unes determinades polítiques. Però la funció del POUM, del Pla General, és la que és, no és una altra. No li puguem donar funcions que no li corresponen amb un Pla General. I el mateix amb el tema de vialitats que deia d'iniciativa. Evidentment, les vialitats previstes en el Pla General, la majoria no són d'execució pública. I, per tant, dependran del moment, de la situació. O sigui, la connectivitat per la banda de Canet, si no desenvolupem el sector aquell, serà difícil. Però si algun dia allò es desenvolupa per part dels propietaris, doncs hi haurà una sèrie d'obligacions, de connectivitats i de mobilitat. El mateix per la banda de Caldes. Evidentment, dins aquest pla general, nosaltres preveiem aquelles actuacions que s'han de fer en el territori i que haurien de ser públiques. Com vostè ha dit, la regidora d'Iniciativa, els passejos de mar, etc. Ja ho preveiem. Evidentment, insistirem, perquè més comparteixo totalment que és absolutament injust que l'ACA hagi trencat unilateralment els seus acords de manteniment de rieres, que l'administració de la Generalitat hagi trencat els acords que hi havia per passeig marítim, que l'administració de l'Estat hagi trencat el seu acord de finançament del passeig, que la Generalitat hagi trencat l'acord que hi havia per la B511. Aquests són els aspectes principals. I dins de tot això també hi haurà una part d'inversió pública de l'Ajuntament quan tot això estigui endavant. Per tant, dit tot això i sense voler entrar en polèmica, només volia agrair-los el seu esforç dels grups de l'oposició de treball, tant els que votaran favorablement Esquerra i Iniciativa, al qual els agraeixo no només l'esforç sinó el vot favorable, i el regidor de la CUP, malgrat que votarà en contra, li agraeixo també el seu esforç per treballar el seu tema i les aportacions que ha fet, malgrat l'aspecte de fons no el puguem compartir. Molt bé, moltes gràcies. Intervencions. En nom del bloc, el seu regidor, Àlex Acero, sisplau. Moltes gràcies, senyor alcalde. Només per fer alguna puntualització, que el pla especial, el Pla General d'Urbanisme no només tracta els temes de vialitat i de temes de possibles creixements, sinó també dels usos que es poden fer en el territori. I en aquest aspecte, ja que s'ha tocat la qüestió de l'impacte que pot tenir en el comerç de proximitat, etc., precisament el BIA, en l'any 2011, va ser l'únic grup que es va abstenir a la votació del Pla General per unes qüestions que no estaven clares, temes de viabilitat, però en aquests 2 anys hem tingut ocasió de veure les conseqüències que té per al comerç i per a les empreses i, per tant, per a l'ocupació, el treballar amb un pla d'ordenació urbanística obsoleta. Per posar-los un exemple, s'amplia també el tipus d'usos que es poden fer a la zona industrial, el qual permetrà desenvolupar activitats que avui no són possibles i que això podria permetre que en un futur crear llocs de treball. També permet aquest pla la possibilitat, si es troba l'inversor, de fer un hotel que tampoc el pla actual tampoc ho permet. I altres circumstàncies. Al ple passat vam estar parlant precisament de l'impacte visual d'una terrassa de la Riera i aquest és un cas que il·lustra, per exemple, que aquesta persona va intentar muntar el seu establiment en un altre punt de la vila, va estar 4 mesos pagant lloguer i muntant per poder obrir la seva escola de cuina i finalment es va trobar que, segons el pla general vigent,
doncs allà no es podia fer aquesta activitat, amb la qual va tenir que plegar veles i buscar un altre indret per fer-ho. Coses com aquestes doncs, creiem que afecten, mantenir el pla actual, afecten negativament doncs, precisament a la capacitat de crear ocupació i de crear noves activitats. Des d'aquest punt de vista, que complementen les exposicions que s'han fet aquí, doncs pensem que és positiu i, per tant, doncs, també per responsabilitat, des del bloc votarem positivament en aquesta proposta. Molt bé, moltes gràcies. En nom de la CUP, el seu regidor, David Caldeira, sisplau. Per respondre al regidor d'Urbanisme, d'entrada nosaltres sí entenem el punt com una eina, el que passa que aquest no ens satisfà especialment per com visualitza l'Arenys del Futur. Segon aspecte, ja sabem que el POUM no regula la rehabilitació, però sí que el POUM, a banda d'aspectes tècnics, també té una clara voluntat política i fa una anàlisi molt clara i a partir d'aquí s'hi poden trobar unes solucions que són unes o són unes altres. Entenem que és en aquest sentit que l'anàlisi partia especialment de la construcció en obra nova sense haver fet amb anterioritat una diagnosi clara d'això, del Pla Local d'Habitatges que nosaltres haguéssim fet, malgrat el que digui la Diputació, l'haguéssim fet amb anterioritat perquè ens hagués acurat molt més la demanda real que té la vila. Respecte al model de territori que nosaltres plantegem, no ens l'imaginem en un món socialitzat o en un model comunista o digui-li com vulgui. No és això. Senzillament el que sí que plantegem és un model de territori en el qual el territori sí tingui un valor, però aquest valor sigui per la producció i no per l'especulació. Això sí que és un model. I això està plenament contemplat fins i tot en un món capitalista. Si un pagès, un productor, el seu espai, el seu territori, li dona suficient, difícilment se'l vendrà, perquè quan te l'has venut ja te l'has venut, els diners ja els tens però mai més els tindràs. Un territori productiu, si es cuida bé, doncs in eternum funciona. Per tant, el problema ha estat que fer de pagès en aquest país ha estat com una condemna, ajudada evidentment per totes les polítiques de la Unió Europea i per tant, evidentment, quan s'havien de fer infraestructures, quan havien de créixer les viles, no es trinxaven escoles, es trinxaven camps agrícoles. I això ha passat durant aquests darrers 20 i 30 anys. Per tant, el que nosaltres plantegem, fins i tot en un món capitalista, té viabilitat. I finalment, respecte al Pla General, vostè ja ha parlat que preveu desenvolupament, i tant que preveu el desenvolupament, que no compartim, però en tot cas, i per acabar, ho compartim, pensem que realment és una eina que cal, que és necessària, el que passa que nosaltres faríem marxa enrere i ho replantejaríem tot, ho hem dit obertament. I finalment, la part tècnica hi és, però la voluntat política també, i cadascú vota i aixeca la mà quan vol. I per tant, amb la responsabilitat que nosaltres posem sobre la taula, nosaltres hi votarem en contra. Molt bé, moltes gràcies. Regidor d'Urbanisme, senyor Santi Fontbona, sí? No, sense entrar... Jo ja li he dit que respecto el seu criteri d'aixecar la mà en contra i fins i tot, fins a cert punt, ideològicament, podríem arribar a compartir alguna cosa, com això dels pagesos. Però, esclar, el que el pagès ho passi malament no és culpa del pla general. Serà culpa d'altres coses. El que hi hagin hagut creixements urbanístics desmesurats arreu de Catalunya, que soc prudent i diria que en el cas d'Arenys de Mar no ha estat tan així. Soc prudent i no per l'acció d'aquest govern, sinó perquè vam tenir el primer Pla General de Catalunya l'any 84 i això, amb el Pla del 84, va significar com a mínim tenir un cert ordre amb les coses, el que es va decidir l'any 84. Però hi ha hagut un creixement per la part alta del poble, però aquest creixement, malgrat que ha sigut per fases, doncs ha suposat molts espais verds que molts pobles no tenen. Plaça Bernat de Cabrera, plaça Mare Paula, part dels països catalans, part de Lourdes, ara el Fèlix Cucurull. O sigui, en conjunt, aquest poble, i jo discrepo dels que puguin dir que hem tingut, que això és Benidorm. No. No, ni perquè ha sigut la voluntat del poble, que ha sigut bastant conservador amb aquests temes,
ni perquè tampoc ha sigut la voluntat del govern de la Generalitat, que, a diferència d'altres comunitats autònomes, ha estat molt més controlador i molt més restrictiu. Per tant, no podria estar d'acord amb aquesta afirmació. Jo crec que aquest pla general, sense demanar-li que canvi el vot, perquè hi ha una qüestió ideològica de fons seva que li impedeix canviar el vot. Si no és terra socialitzada, però és pensar una cosa semblant. Però, sense demanar-li el vot, el que sí vull comentar-li és que aquest pla general preveu un creixement molt moderat i molt restrictiu i molt focalitzat, i té una virtut, que és que les zones de creixement els agrupa a l'entorn del que ha sigut el creixement del casc urbà. I per tant, el model d'urbanització, com aquell qui diu, doncs desapareix bastant, que aquest sí que va ser un model nefast dels anys 60. Un model nefast dels anys 60. Per tant, torno a repetir, agraeixo les intervencions i les aportacions de tots els grups, evidentment els vots favorables i també les seves aportacions. Molt bé, moltes gràcies. Si no hi ha intervenció abans de portar a votació, dir-los que avui és un dia històric i a vegades no s'ho pot pensar, però fa 30 anys de l'últim pla. 30 anys són molts anys, per tant avui sempre les hemeroteques segur que parlaran d'aquest any, d'aquest mes i dels regidors que estàvem en aquest ple, segur. La importància, doncs, és gran. 11 anys. Des d'aquí jo vull agrair la generositat de tots els partits polítics, tant del govern com de l'oposició, que avui porten endavant aquest pla general. Era un pla que no podia ser només de govern i no oposició, sinó que és un pla que ha demostrat la generositat de tothom, que ja ha treballat, perquè en aquests anys han treballat tots els partits polítics, tots hi han dit la seva, i com molt ben dit alguns partits, doncs segur que tots hi haguessin canviat alguna cosa. Però que aquest pla era necessari, i un pla que neix amb un gran consens de més del 90% dels regidors, és un pla que ha de ser bo per Arenys de Mar. I des de fora segur que ens ho sabrem veure així. Molt bé, per tant, portem a aprovació el text refós del Pla d'Ordenació Urbanística Municipal. Vots a favor? 14. Abstencions? Vots en contra? 1. Molt bé, queda aprovat, doncs, el pla... El text refós... No... 15 a favor? No, 14 a favor. Deixi'm dir que el regidor Jodrà ha entrat al mig del temps, però com que no havia entrat al començament, doncs no pot votar. Molt bé. El següent punt de l'ordre del dia seria donar compte de l'informe de morositat del primer trimestre del 2013. Té la paraula el regidor d'Hisenda, senyor Ramon Vinyes. Moltes gràcies, senyor alcalde. Preceptivament s'ha de presentar uns informes de la morositat en el plenari per donar-ne coneixement. El del primer trimestre, i que han tingut els regidors, posa de manifest que el període mig de pagament, que és l'indicador dels dies de promig que s'ha tardat a realitzar els pagaments, en aquest trimestre ha estat de 43,90 dies. I el període mig de pagament excedit, que és l'indicador de nombre de dies promig que les operacions pagades fora de termini han excedit el termini legal, en aquest trimestre ha estat de 19,83 dies. Molt bé. Per tant, el segon punt de l'ordre del dia seria donar compte de l'estat d'execució del pressupost corresponent al primer trimestre de l'exercici 2013. Té la paraula el regidor d'Hisenda, senyor Ramon Vinyes. Sí. Moltes gràcies, senyor alcalde. Així com al punt anterior hi ha un precepte legal que diu que s'han de fer aquests informes i que s'ha de remetre a la tutela financera i que s'ha de donar coneixement al ple, aquest que portem aquí ho vam decidir en les bases d'execució del pressupost de l'any 2013. O sigui, no ens obliga ningú, ens obliga la transparència i allò que vam aportar amb les bases d'execució. La idea és de donar aquesta informació periòdicament, cada trimestre, en el qual diem que les obligacions reconegudes netes del primer trimestre són de 2.514.974 euros, els drets reconeguts són de 3.586.611,53 i que la tresoreria 31 del 3 és de 3.445.850,48 euros. Torno a dir que això va ser un compromís que vam explicitar a les bases d'execució del pressupost i que properament la idea és que aquest també estigui publicat a la pàgina web de l'Ajuntament. Molt bé.